còsmica. Avui allí al porxo, a la butaca, mentre el sol entrava pels vidres càlid i lent, els llibres alineats, les fundes dels discos brillen, el cant dels ocells acompanya el silenci. I avui tampoc passa res especial. Escric una mica per no deixar el dia en blanc. Escolto les notícies a la ràdio, sembla que vol ploure cel rogent, pluja o vent. El meteocat anuncia pluges cap a les muntanyes, riu amunt. La riuada s'ha endut la casa, els llibres, els instruments, només queda la butaca. A la ràdio diuen que han trobat un cos al mar, diuen que sóc jo, abraçat a un pergamí. Estimada mare còsmica, les ones porten fragments de la meva vida. El pergamí em recorda qui era, mentre jo escric encara viu, encara amat. Escric des d'un lloc sense dies. Les ones repeteixen el meu nom i la ràdio encara no sap que he marxat. La casa desapareix dins l'aigua, la butaca sola s'inclina per acomiadar-se. Jo escric encara abraçat al record i la meva veu ressona entre el mar i l'oblit.